Són prop de les 5 de la tarda i a poc van arribant tots els vaixells de pescadors de la confraria de Barcelona al moll del Rellotge. Gairebé tots han sortit a les 6 del matí mar endins per portar el millor peix. Ara descarreguen la mercaderia i esperen aconseguir un bon preu a la subhasta. La majoria d'aquests vaixells fa anys que tenen aquesta rutina diària, però la seva feina es trobava fins ara en un gran buit legal. La Llei de Pesca Marítima de Catalunya datava de 1986 i el 1992 una sentència del Tribunal Constitucional la va declarar pràcticament nul·la. Per solucionar-ho, en el ple del 10 de febrer, el Parlament de Catalunya va aprovar la nova Llei de Pesca i Acció Marítima, que pretén donar resposta a les noves realitats del sector pesquer i marítim català i que també es vol adequar a la política de pesca estatal i europea. Alhora, la llei pretén fer compatibles les activitats de pesca amb la protecció i regeneració dels recursos pesquers. La llei va comptar amb l'escepticisme inicial dels pescadors catalans, i és que el text regula la pesca professional i recreativa i el marisqueig en aigües interiors, o sigui, les que estan dins de les línies establertes per un estat. Aquesta llei no la consideràvem necessària, més que res perquè els pescadors catalans pesquem en aigües exteriors, i en aquest moment només tenim transferit la competència a la Generalitat amb aigües interiors. A partir d'aquí, el govern va considerar que sí que feia falta aquesta llei. Nosaltres, evidentment, com a pescadors, l'única cosa que ens interessa és la pesca, i en el moment que la vam presentar, vàrem presentar unes 30 esmenes, s'han acceptat amb la seva totalitat, i, evidentment, doncs comprenem que ells ho hagin fet, igual que comprenem que l'oposició hagi votat en contra. El text legal també regula la comercialització dels productes de pesca. Actualment els pescadors, com aquests de Barcelona, després de la seva jornada al mar, porten el peix a la llotja on se subhasta entre els comerciants i distribuïdors. La nova llei té la finalitat de promoure la participació dels pescadors en la venda final del producte, aspecte que veuen amb bons ulls des del sector, sempre que es faci amb transparència i sense practicar competència deslleial amb les peixateries. Vull deixar molt clar, però molt clar, de que aquestes peixateries que hi ha a tot el litoral, a tot l'interior, que es dediquen principalment al peix fresc, evidentment són els nostres millors clients i les persones que més estan, juntament amb el pescador, contribuint amb que aquest peix fresc pugui arribar a totes les persones. La Llei de Pesca i Acció Marítima potencia l'aqüicultura, la cria d'espècies aquàtiques, destinant zones d'interès per a aquesta activitat dins del territori i protegint-les. La norma també regula les activitats marítimes, tant les nàutico-recreatives com les subaquàtiques. La llei es va aprovar amb el vot dels grups que donen suport al govern, mentre que l'oposició es va posicionar en contra, al·legant que el text no té el recolzament del sector. La llei és molt dolenta, no soluciona en cap mesura els problemes reals que tenen els pescadors, i tot que sí, és veritat que amb el procés de negociació i d'esmenes algun aspecte el trobem bé i el recolzem, amb la globalitat, com a grup parlamentari i sobretot perquè el sector així ens ho ha manifestat, no hi podem donar suport. El que no s'aconseguirà amb aquesta llei és superar la crisi general de la pesca o del país en general. Això no ho podem pretendre de cap manera. El que sí que s'aconsegueix és endreçar aquest sector. És una llei que posa al dia el sector en tots els seus àmbits, molt amplis, i sobretot garanteix de cara al consumidor la traçabilitat del producte, que és el que en definitiva ens interessa a tots. En definitiva, posa al dia una llei que estava caducada des de l'any 86 i que estava recorreguda pel Tribunal Constitucional, que la va pràcticament deixar sense cap mena d'aplicació. Per tant, hi havia un buit legal que avui hem solventat. El govern ha estat incapaç realment de poder arribar a que les parts se puguin entendre i buscar realment un camí que faci possible el poder obrir hi ha una nova etapa dintre del que és la pesca a Catalunya, que és el tema concretament de la comercialització. La llei aquesta, a més, contempla tots aquells aspectes de la sostenibilitat del medi marí, de la sostenibilitat i regeneració dels recursos piscícoles, i contempla activitats alternatives molt importants, cada vegada més creixents a Catalunya, com són l'aqüicultura i tot el món de l'esport lligat a la pesca i a l'existència de la biodiversitat. La llei de pesca marítima és una llei important, però malgrat tot no ha sortit bé. No ha sortit bé primer perquè ha caigut en un règim fonamentalment sancionador i intervencionista, i els pescadors no es mereixen això. I per això he votat que no a aquesta llei.
Una de les novetats és que la llei contempla una diversificació del sector. Això vol dir que una embarcació de pesca com aquesta podria dur a terme activitats educatives, científiques o turístiques. De moment, però, els pescadors de la confraria de Barcelona ho deixen tot a punt per reprendre la seva activitat habitual demà a les 6 del matí.